i gràcies a tots per vindre, perquè en aquest temps que està fent és d'agrair doblement. Bé, en primer lloc, avui és un dia molt especial per a nosaltres i és un dia que és per a donar les gràcies molt especialment a l'Ajuntament d'Ontinyent i a la Caixa d'Ahorros. A l'Ajuntament d'Ontinyent, a Maria Àngels Mora, que en aquell moment estava de regidora i ens va ajudar moltíssim. I en la Caixa d'Ahorros, ens va atendre Vicent Ortiz, que era una gran persona i una meravella. Ens van atendre aquestes dues entitats d'una forma molt especial. Diguérem que Maruja Cambra, en Glòria Estiga, i altres persones i jo vam fer senda. Estic parlant de fa 27 anys. Avui fa 25 anys que vam inaugurar, més el Dia de la Salut Mental, que ho celebrem la inauguració del que és. Però almenys 2 o 3 anys antes vam fer senda a la Caixa d'Ahorros i a l'Ajuntament, perquè no teníem ningú recurs, ni on anar, ni on acudir, i s'encontraven les famílies en unes situacions desagradables sense saber on acudir i ens van atendre molt bé, tant en la Caixa d'Ahorros com en l'Ajuntament d'Ontinyent, i gràcies a ells dos ens vam portar de la mà, ens van acompanyar personalment a la conselleria i ens van obrir les portes perquè nosaltres no teníem preparació ni acadèmica ni res. Teníem només un altaveu impressionant de lo que ens passava a cada una de les persones que teníem en casa, una persona en malaltia mental. Entonces, recordo que un dia en la Caixa d'Ahorros li vaig dir a Vicente: «Che, Vicente, en tantes obres socials perquè tenim que estar tots molt agraïts a la Caixa d'Ahorros, perquè la Caixa d'Ahorros està fent molta obra social i n'ha fet moltíssima». I nosaltres li diem: «Che, no mos faries una seu per nosaltres poder-se reunir, que no tenim?» I encara gràcies que mos han deixat un piset a els bitxitos. Però Vicent diu: «Che, tanta falta vos fa, jo no veig que tant de maral». I li vaig dir: «Vicente, tu ves tots els dies a la Caixa d'Ahorros i tens una finestra ahí. Mira per la finestra i veuràs ahí en Sant Domingo». Només era que mirar a Sant Domingo. I va mirar i vaig dir: «Mira, soles d'ací en conec a 3 o 4. I diu: «Això com és possible? Jo estic així». Jo dic: «És que, claro, això té que viure uno, té que saber-ho. És una cosa que tot el món amagava al cap a l'ala, era una cosa, un tabú, era una cosa que no es comunicava, però estava en unes grans necessitats». I gràcies a aquestes dues entitats vam ser el primer CRIS de la Comunitat Valenciana. També vull nomenar a Imallín, perquè Imallín també era l'assistenta social i també la portava ben fregida, perquè és que no teníem altra cosa que anar les voltes que feien falta. Bé, d'una manera molt especial també, vull donar les gràcies a totes les persones que de forma voluntària us van deixar un piset ahí en els bitxitos, dic així perquè s'aclarin tots més bé. I vam començar aquestes persones voluntàriament, que era Sari Revert, Mila Prats i Jaume Ferrandis, que els vam dir després treballant en el CRIS. Voluntàriament van estar molt de temps atenent a les famílies i als usuaris. Ens van fer un gran favor, ens van obrir una llumeneta d'esperança, perquè eren persones que estaven sabedors de lo que passava i entonces ens podien donar una orientació per on podien encarar-se i per on podien, i a més de la medicació possible, d'enviar-nos a psiquiatres, de fer-nos que puguem demanar recursos. Les dono les gràcies perquè és de molta importància, va ser de molta importància per nosaltres. També agrair a tots els tècnics que tenim. Tenim un equip tècnic meravellós. I jo sé que moltes persones diuen: «Per això cobrem». Cobren per la feina que fan, però fan la feina d'una manera especial. La fan en carinyo, la fan en respecte,
la fan a voltes esforçant-se més i moltes voltes, ara no, gràcies a Déu ara no, però han hagut uns primers anys que han estat treballant sense cobrar, perquè no tenien diners i menys mal que la Caixa d'Ahorros ens dia, això no pot continuar, teniu que fer un préstamo i en el préstamo pagar, perquè el treballador té que cobrar. I bueno, vam fer un préstamo, però tenim un equip tècnic molt bo, es agraeix de veritat que treballen d'aquesta forma personal i tècnicament, de totes maneres. També vull agrair a totes les empreses, perquè ara aquests 2 anys no hem fet sopar, perquè en el Covid i tot això que ha passat no hem pogut fer, però tenim que fer altra volta el sopar, perquè estem en dèficit i tenim que recaptar. Ho dic de passo perquè tenim inventat la loteria, que és molt important. Entonces, està inventant el pis. Entonces, el dia que a les persones, quan els diem que fem un sopar, aquestes persones, les empreses, ens ajuden fent donacions i donant-nos coses per a que al final del sopar siga ameno, siga alegre, pugui haver una miqueta de festeta i vull donar-los les gràcies i animar-los que l'any que ve farem el sopar i entonces comptem en ells. També al mateix temps donar les gràcies a totes les persones voluntàries, tan necessàries que són per a la societat. Per a nosaltres, una meravella, però és per a tot tipus de malalties i per a tot tipus de persones fan falta els voluntaris. Gràcies de part dels usuaris, de la junta directiva i de tota la societat, perquè són unes persones que fan alguna cosa altruistament